Bon dia. El PSOE dona per tancada la polèmica que s'ha generat entorn a aquest nomenament, tant la compareixença avui aquí a la Cambra Autonòmica de Francisco Fernández Tarrés. En canvi, Podem no descarta rompre l'acord de governabilitat en el qual varen arribar amb socialistes i econacionalistes si finalment l'executiu autonòmic continua mantenint-lo al càrrec. El cert és que la compareixença d'avui no ha servit per llimar les diferències que existeixen entre les dues formacions polítiques sobre aquesta qüestió. De fet, sembla que les postures estiguin cada vegada més allunyades. Les explicacions donades avui aquí al Parlament de les Illes Balears davant dels diputats donades per Tarrés demostren, segons el Partit Socialista, que és la persona més idònia per ocupar el càrrec de director gerent d'aquesta empresa pública. En canvi, no convencen els seus socis polítics, que continuen exigint el seu cessament. Ha estat durant una compareixença intensa aquí a la Cambra Autonòmica que s'ha perllongat durant més de dues hores i on Tarrés ha pogut detallar i explicar la seva trajectòria professional. A mí me encantaría que se acabara este suplicio al cual me veo sometido de una manera absolutamente kafkiana, sugiriendo, alegando, diciendo, sin decir esto es así, como decía, no, perdón, que no me acuerdo su nombre, si hay alguien que tenga que decir algo, que lo diga, que me denuncie, que digan, ustedes que es un corrupto por esto, por lo otro, que vayan, lo digan y lo pongan al juzgado. El director de Serveis d'Informació Territorial de les Illes i TIPSA, Francisco Fernández Tarrés, ha defensat en el Parlament la seva capacitat per dur la direcció d'aquesta empresa pública. Llicenciat en Geologia, regidor d'Urbanisme de Maó durant 12 anys i amb carnet socialista, assegura que està preparat per al càrrec. Uns arguments que no han convençut Podem. Debemos señalar su proximidad a varios casos, cuando menos escandalosos, digo proximidad para ser elegante, ya que parece que su implicación, o más concretamente su omisión en estos casos, fue flagrante. No es lo mismo la responsabilidad penal que la responsabilidad política. La responsabilidad política no caduca nunca. Durant la comissió parlamentària, els socialistes han defensat la idoneïtat de Tarrés per ostentar el càrrec. La resta de grups polítics demanen que es posi punt final a aquest assumpte. Especialment contundent s'ha mostrat Jaume Font, del PI. I el que haurien de fer vostès és governar o rompre el pacte. Perquè així seria just, seria honest, seria net, seria transparent davant la societat que vostès han volgut apoyar la senyora Francina Armengol però no tenen la valentia de posar la solució estant en el govern. ¿Cuáles son los motivos por los que usted cree que un grupo que da apoyo a este gobierno, aunque sea en el Parlamento, le está pidiendo la dimissió? Aquests temes que jo considero que són temes que s'haurien i s'han de debatre internament, lògicament, amb els grups del pacte, ho han de fer, si és necessari, dedicar-li els temps que és necessari, però els han de resoldre ja. Fer un exercici de responsabilitat i un exercici de moralitat i sanitat pública. Jo crec que anant per mal camí, entenc que la seva idoneïtat ha quedat demostrada i entenc que també la seva honorabilitat està per damunt de tota sospita. Sospita que per més que s'escampi no s'ha aconseguit demostrar. Precisament els representants dels partits que formen part del pacte de governabilitat es reuniren ahir capvespre durant més de 3 hores per tractar els nomenaments de càrrecs públics. Acaba de finalitzar en aquests moments al Parlament de les Illes Balears la Junta de Portaveus. Ens confirmen que finalment Podem ha presentat una interpel·lació en què volen instar el govern de les Illes Balears a cessar Fernández Tarrés. Una interpel·lació que es veurà ja en el ple del proper dimarts i que dues setmanes després es convertirà en una moció. Podem demana al govern que complesqui amb el mandat del Parlament.